Una altra cita amb Alemanya, però aquest cop a Múnich i no pas a Berlín, on Marta Galimany va competir al darrer campionat d'Europa d'atletisme i on va acabar en la 24a posició amb victòria per la bielorussa Vola Maruzonak. Ara les favorites no queden clares perquè tot pot canviar en funció de la meteorologia i el ritme. En qualsevol cas, cal apuntar els noms de Nienke Brinkmann, Fionnula McConnach, Jovan Epis i Fabienne Schlumpf. Per la seva banda, la de Valls vol mantenir el nivell del grup principal de perseguidores i, més enllà d'això, confia en la feina ingent acumulada, a banda de l'experiència d'uns últims anys en què sempre ha anat a més. Sí, està clar que sempre vas veient els petits errors que pots cometre en cursa i de que, doncs, mica en mica, doncs, els vols anar corregint i que tot, sempre vols millorar i sempre tens aquest grau d'experiència que et pot servir per gestionar la cursa. Ja ha participat a Mundials, cites continentals i fins i tot uns Jocs Olímpics i és la cap de cartell d'una delegació espanyola que es concentra aquest divendres a Madrid per marxar dissabte cap a la capital de Baviera. El recorregut constarà de 4 voltes de 10 quilòmetres amb incòmodes desnivells durant 500 metres que poden trencar la velocitat i les cames en qualsevol moment de la cursa. Aquí jo crec que, a part de 2, 3, 4, que són més punteres, les altres tenim un nivell, pot haver-hi minut amunt, minut avall de marca personal, però és molt més semblant i llavors que pot ser un gruix important d'atletes amb un nivell semblant i que, per tant, doncs, petites diferències marcaran una posició molt més bona o més dolenta. La marató de l'europeu alemany se celebrarà dilluns, des de 11:15 del matí. La resta de representants estatals a la cita, reina de l'atletisme, seran Elena Loyo, Irene Pelayo i Laura Méndez.